Qualsevol persona, tant en l'àmbit personal com el professional, ha d'estar preparada per donar auxili en un moment determinat. És el nostre deure i també el nostre dret. Estem parlant dels primers auxilis. Aquesta és l'atenció més immediata i professional que forma part de la cadena de supervivència i que es dona a una persona accidentada o malalta abans de ser atesa per un centre sanitari o per un professional expert. Davant d'una situació d'emergència de qualsevol tipus, sempre cal seguir 3 passos, sense alterar l'ordre. Amb la paraula pas. P de protegir-se, protegint l'entorn i protegir la víctima on s'ha produït l'accident. La A d'alertar els serveis d'emergències, trucant al 112 i socórrer les víctimes, accidentades o malaltes, sempre tenint en compte que davant de qualsevol dubte és millor no actuar. Saber respondre de manera ràpida davant de pèrdues de consciència, ictus, ennugament, dolor toràcic, hemorràgies, traumatismes, pot minimitzar el pronòstic o salvar vides. Us convidem que us formeu en primers auxilis i us recomanem que visualitzeu alguna web segura d'informació, com el Canal Salut o de la Creu Roja. Entre tots, fem salut!